Ara us parlaré de Margaret Cavendish. Ella és autora d'obres de ficció i no ficció. Bàsicament, les de no ficció estan dedicades al que és la filosofia natural. També va fer moltes biografies i entre les obres de ficció doncs, va cultivar la narració, la poesia, el teatre, molts gèneres, sense haver arribat a un gran volum de producció escrita d'ella i molt variada i molt bona. Aquí parlaré bàsicament del que és el Mont Resplendent. El Mont Resplendent, aquí teniu la portada en anglès de les primeres edicions que se'n van fer. Aquesta és una de les seves obres de ficció, potser la més cèlebre, perquè és la que més ha estat editada en diferents llengües. Us explico una mica l'argument. En l'argument d'aquesta obra ens explica el viatge d'una dona fins a un planeta habitat per animals antropomorfes. En aquest nou planeta ella és rebuda, com que és tan original, tan espectacular, i com que en definitiva és una alien per la gent d'aquest altre planeta, doncs ella és quasi bé rebuda com una deessa i la fan emperadriu d'aquest nou món. Com a líder d'aquest nou món, ella una de les primeres coses que fa és organitzar la gent en diferents societats científiques. I aleshores, al llarg de tot l'argument, és com ella va cridant en audiència representants de diferents d'aquests grups científics de tot el planeta i estableix un diàleg. Un diàleg amb el qual, doncs, a través de preguntes i respostes i debats generals, doncs ella ens va explicant coses bàsicament del que és la filosofia natural. Cal dir diverses coses importants respecte quant a la publicació i el format. Quant a la publicació, cal dir que aquest llibre va estar publicat juntament amb una altra obra de no ficció, una obra de filosofia natural, on la Margaret Cavendish bàsicament el que tracta són temes científics relacionats amb la matèria, la llum, el color, el moviment, els instruments científics, etc. I també cal fer atenció a això que us he dit del format, perquè aquesta dona que arriba al nou planeta, l'emperadriu, estableix un diàleg amb aquests nous habitants. Què ens poden dir aquestes dues coses? Què en podem interpretar? El fet que ella publiqui el que és una obra de ficció juntament amb una obra de no ficció, és a dir, les edita juntes, això ens diu que ella té un objectiu molt clar, que és que vol que les seves teories relacionades amb la filosofia natural no quedin en el que és un àmbit reduït de gent, sinó que com més gent les conegui, millor. Per això ella considera que potser explicant aquestes teories sobre filosofia natural a través de la ficció, a través d'una història, d'una narració, doncs, pot arribar al que és un públic més gran. Per altra banda, el tema del diàleg. El tema del diàleg, anem a parar al mateix objectiu. Ella, el que és el diàleg, aquest format, aquest recurs literari, a ell li permet plantejar el que és la seva filosofia natural d'una manera, podríem dir, relativament senzilla. Per què? Perquè el diàleg li permet fer moltes exposicions, però també li permet plantejar moltes preguntes, preguntes que potser podria tenir el mateix lector. I a més, l'establir aquest diàleg també li permet el que és fer una panoràmica molt profunda del que és la filosofia natural a la seva època coetània. Perquè ens dona moltes diferents perspectives, perquè ens dona molts debats diversos i moltes opinions diverses. Tot plegat ens podria recordar algú que ja hem vist durant l'assignatura. Bàsicament ens recorda a Galileu, els objectius de Galileu i els formats literaris i de divulgació de la ciència que va adoptar Galileu. Galileu també tenia aquest objectiu de que la seva recerca, el seu pensament sobre assumptes de la filosofia natural no quedessin reduïts al que és un petit grup d'erudits. Galileu també volia arribar al màxim de gent millor. Per això també a Galileu el que fa, a banda de viatjar amb el seu telescopi i quasi obligar la gent que mirés a través del seu telescopi, doncs Galileu també en algunes de les seves obres doncs, adopta aquesta forma del diàleg.
En aquests diàlegs, tant Galileu com Margaret Cavendish, doncs, a vegades ens posen diferents personatges que representen diferents tipus de persones que tenen un diferent tipus d'aproximació al que és la filosofia natural de la seva època. Potser hi ha un personatge que podria representar a vegades el punt de vista de l'autor, ho hem vist a Galileu, Margaret Cavendish a vegades sembla que s'aproximi en algunes coses al punt de vista de la mateixa Margaret Cavendish, no? Entre l'emperatriu i la Margaret Cavendish hi ha certa similitud en punts de vistes. I a vegades hi ha un altre personatge que potser representa el que és un altre punt de vista, que està en desacord de l'emperatriu. I també a vegades hi ha alguns tipus de personatges que potser no entenen res de res, no saben de què s'està parlant, i això li permet també que l'autora doncs, ens expliqui les coses d'una manera més planera, que diferent de la que fa en l'obra de no ficció, no? L'obra dedicada purament al que són les teories sobre la seva filosofia natural, i que aquesta ficció doncs, li permet això, introduir aquests personatges que a ella l'obliguen a explicar-se d'una altra manera, d'una manera més senzilla, i posant més exemples, potser, o fent servir altres recursos, que en definitiva el que fan és aproximar-nos al que és el seu pensament. Potser podríem fer una reflexió, perquè d'alguna manera, a vegades, tal com ella ho explica, la seva narració, a vegades ens pot semblar que aquest personatge que no entén gaire cosa o que entén poc o gens, potser som nosaltres mateixos, els lectors d'avui en dia. D'alguna manera, amb el diàleg, jo crec que Margaret Cavendish té aquesta intenció, que és la de conversar amb nosaltres, amb els lectors d'altres èpoques, amb els lectors que no estem ni dintre del que és el context de la filosofia científica immediata, coetània a ella, sinó que estem en un altre temps, en un temps futur. I d'aquesta manera, en el llibre, si llegiu el que és aquest llibre, jo crec que és molt fàcil trobar-s'hi a un mateix dialogant amb el que és la mateixa emperatriu, i a vegades dialogant amb el que és la mateixa Margaret Cavendish. Per això crec que és molt destacable aquest recurs que fa en quant a aquest sentit de proximitat, de voler aproximar-nos a ella, a la seva obra, al seu pensament, a la seva època i sobretot aquesta diversitat de pensaments que hi havia a la seva època. Avancem. Aquesta és una de les moltes representacions que s'ha fet de la seva obra. Aquí, per exemple, tindríem a l'emperatriu, aquí alguns d'aquests habitants que són animals, però així antropomorfes, i amb els que estableix les diverses converses. Amb un tipus d'animals ens estableix un tipus de converses més pròximes al que seria la química, alguns altres un tipus de converses més pròximes el que seria l'astronomia, d'altres parla del moviment, l'altre parla sobre l'ús dels telescopis, dels microscopis, d'altres sobre l'ús del color, sobre la llum, sobre què és la matèria, no només parlen sobre temes a vegades de filosofia natural, sinó també entren temes purament filosòfics o a vegades amb temes teològics, amb temes polítics, etc. Hi ha diverses coses que podem destacar, diversos temes que podem destacar del llibre. També en relació amb el que hem vist a la introducció que vaig fer sobre les utopies. En aquest llibre, El món resplendent, és molt important el que és el tema del viatge en si i el tema de la creació de nous mons, el tema de la creació en si, de crear una cosa, una altra realitat. A la introducció mateixa del llibre, ella ja ens diu coses importants que ja ens avancen molt del que és el contingut. A la introducció del llibre, ella ens diu que en aquest llibre ella ha volgut fer una descripció d'un nou món i que aquest nou món l'ha creat ella, és de la seva creació, i per això ella li dona un nom, que l'anomena el món resplendent. Però ella dona molta importància al que és aquest fet de crear,
de crear una realitat. I això ho destaco perquè no només és important en aquest llibre que fa El món resplendent, sinó també és important en el que és el conjunt de la seva obra, en què ella es planteja fins a quin punt a través de la imaginació podem crear una nova realitat. És un tema que ella tracta des de diferents àmbits, des de l'àmbit de la filosofia natural, però també des de la filosofia, en el sentit que fins a quin punt a nosaltres plantejant una cosa que encara no existeix, una hipòtesi, aquesta hipòtesi es pot fer realitat. Fins a quin punt nosaltres plantejant el que és un altre sistema social i polític estem animant a una reforma, que hi hagi una reforma dintre la nostra pròpia societat. Fins a quin punt denunciant certes coses del món, nostre món coetani, estem fent que la gent se n'adoni d'aquesta crítica que estàs fent, potser de les coses que injustícies que potser hi ha en el teu món, fins a quin punt aquesta ficció té un paper actiu en el que és la transformació de la societat. Jo dic això perquè està relacionat amb allò que dèiem de la funció de les utopies, no? Aquesta funció que tenen de vegades doncs, d'evidenciar el que és una realitat que potser pot quedar més o menys oculta, no? I evidenciant aquesta altra realitat, denunciant certes coses, doncs la gent pot iniciar el que és un procés de transformació. I per això ella, per elles, és molt important. Ella fa aquesta crítica, no? Fa aquesta crítica del seu entorn, no només no només en els aspectes relacionats purament amb el que és la filosofia natural, sinó també en aspectes a vegades relacionats amb el que és el gènere, l'educació i moltes coses que ja anirem allò tractant. Una altra de les coses que fa en aquesta introducció que us he dit, no? On diu, ella especifica que ha creat un nou món, ella també especifica que aquest nou món que ha creat no és com el de Llucià, ni és com el món de la lluna d'un home francès. És a dir, ella ens fa referència a aquestes dues obres que també plantegen un viatge a un altre planeta. Això ens dona l'oportunitat ara de citar una mica el que són aquestes dues obres, i ara les veurem.